Hola, soc la Mar Rodes i el meu treball es titula L'anàlisi de disruptors endocrins presents en cremes solars. El que em va motivar a escollir el tema d'aquest treball va ser l'interès que tinc cap a la biologia i també en la branca sanitària. L'objectiu principal del meu treball va ser determinar la presència que tenien els disruptors endocrins en les cremes solars i també l'efecte o impacte que podien tenir en el nostre organisme. És per això que el meu treball es basa en una secció teòrica i en una secció pràctica, on la secció teòrica bàsicament és una recerca de tot el sistema endocrí, és a dir, tot el que ho comprèn, com les glàndules endocrines, les hormones i també sobretot els disruptors endocrins, que és on vaig fer més èmfasi en la recerca bibliogràfica. I després hi ha la secció pràctica, on vaig fer una anàlisi de 100 cremes solars, on vaig classificar les cremes en diferents variables, i després totes les dades recollides arrel d'aquesta anàlisi les vaig classificar en aquesta fitxa i després a partir d'aquí vaig poder extreure les conclusions i fer gràfics. Llavors, la conclusió principal que jo extrauria va ser que les cremes solars contenen disruptors endocrins i que poden causar malalties molt severes en el nostre organisme.